GATS i el Centro Extremeño Ruta de la Plata han organitzat el Festival de Sopes del Món, que s'ha celebrat a la plaça de la Remodelació, situada al barri de Sant Cosme. Enguany, el festival arriba a la 8a edició. La valoració d'avui és molt positiva. Hem aconseguit que hi hagi un nombre de sopes el més gran de tots. Hem arribat quasi a la 50ena de sopes en concurs. Bàsicament pica-pedra, o sigui, la primera vegada que vam fer les sopes eren una decena de sopes i havien convidat a familiars, amics, gent del barri amb més lligam a nosaltres, i el fet d'anar fent feina i anar picant ha fet que el festival esdevingui una cosa consolidada aquí en el barri. Marien Diakité ha estat la guanyadora a la categoria de sopa més elaborada, triada i valorada per un jurat professional. La guanyadora a la categoria de sopa més engalanada, escollida per votació popular, ha estat Rosa Moreno i la seva crema gitana. El primer impulso que se hizo hace 8 años, cuando nadie tenía ni idea lo que era un festival de sopas del Món. ¿Qué es un festival de sopas del Món? Cuando se hizo la primera vez, la segunda, la tercera, la cuarta, ha ido incorporando personas y entidades, y con la ayuda obligada, yo creo, de las instituciones de la Caixa, cada vez va haciendo camino. Tot i que la pluja ha fet acte de presència, les activitats s'han desenvolupat amb normalitat. Al llarg de la jornada, els assistents han pogut gaudir de diversos tallers i activitats adreçades per a tot el públic abans de l'inici del tas de sopes. Avui el que hem trobat ha sigut un espai de trobada de tota la gent que viu al barri, que treballa i que també viu al Prat. Ha sigut un espai de comunió i de convivència. Hem pogut veure molta diversitat compartint un espai lúdic. I l'objectiu és, malgrat les diferències, trobar el que tenim en comú, no? És compartir un espai, millorar aquests espais d'interrelació. Amb la panxa plena, el públic ha pogut gaudir de l'actuació del grup musical Punto y Aparte i de l'actuació especial de la cantaora de flamenc Montse Cortés.